Doncs jo sí que crec que qualsevol pot fer allò que es proposi, sí. Per què no? Qui t'ho impedeix? Saps quin és l'únic obstacle que t'impedeix fer allò que tu vols? Tu! Groga és una apassionada, de cap a peus. Ho viu tot amb molt d'entusiasme. I quan dic tot, és tot. Bueno, jo crec que simplement és una persona molt optimista. És una autèntica flipada, la tia. Què passa? Acabo de rebre un mail espectacularment ben redactat. Impressionant. Referents? No sé, els de tots, no? Gandhi, Martin Luther King, Greta Thunberg, Pep Guardiola... És veritat que a vegades sembla més que estiguis parlant amb un llibre d'autoajuda que amb una persona. Però sé que ho fa amb totes les bones intencions. Tu, Bert, per poder, primer hi has de creure. Has d'estar convençut que ho podràs fer, m'entens? Mira, a la vida sempre ens han dit veure per creure. Però és mentida. Has de creure per veure. D'acord? Però li poso o no li poso ceba a la paella? Em diuen que m'il·lusiono fàcilment per les coses, però és que els que m'ho diuen són tots uns pessimistes. Allà ells, si no veuen que tot el que ens passa, sigui bo o dolent, es pot llegir com una oportunitat. Sumar experiència és la clau per seguir construint camí. Estic segura que ella és qui es va inventar l'expressió «tot anirà bé». Però sí que se li ha de reconèixer que la tia és molt sociable. Sí, és veritat. Sempre porta bon rotllo. Molt. Però toca massa. Molt. Ei, què tal? Què tal, Vermell? Com ha anat el finde? Què dius, guapo, Bert? Ui, t'estàs ponint fuerte, no? Blava, bon dia per la matina! Ara bé, sempre et pregunta com estàs abans que qualsevol cosa. Sembla una tonteria, però això no ho fa ningú. Home, sí, amable és la tia. Atenta, generosa... Ben pensat mola bastant, tenir algú que sempre es preocupa per tu. Jo només intento ser una bona companya de feina, res més. Una bona amiga dels meus amics, una bona filla dels meus pares. No vull ser exemple de res. Jo només vull fer ofici que tant estimo de la millor manera possible. I amb la meva mirada, la meva gesticulació de les mans, poder transmetre aquesta passió que porto a dins. I us asseguro que si ens aixequem ben d'hora i ben d'hora, junts som un país imparable. No en tingueu cap dubte. Perdona, però això no ho va dir el Guardiola en un discurs? Com? Sí, que això ho va dir Guardiola. Què dius? Què va? Però si ho estàs mirant a l'ordinador ara mateix. Mira. I no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, i no hi ha retrets, no hi ha excuses, i ens posem a pencar... Ostres, m'ha robat el discurs! Que fort. El que us he dit, una autèntica flipada.